Provant, provant, colla, vinga, que comença el pregó. No cal que corris, ja sabem que arribaràs tard. Castellers, castelleres, Aaron, que només m'has donat 4 dies per fer el pregó. Sí, jo també ho penso. La millor temporada de la història i el pregó el faig jo. Les reclamacions a l'Aaron. Bé, em dirigeixo a vosaltres fent vídeo, ja que ara mateix estic treballant a Can Ruti i salvant vides, ja sabeu. No és perquè em faci màxim vergonya estar davant de vosaltres. No, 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 no és per això. Bé, alguns potser només em coneixeu com a l'atractiva grallera que ve de tant en tant. La veritat és que vaig entrar a la colla l'any 1999 i vaig ser una de les millors dosos que ha tingut la colla. Bueno, aviam, això és el que deia el meu pare i, evidentment, el meu pare ja sabeu tots que era un expert en castells i poques vegades s'equivocava. De fet, segons ell, jo era la millor de totes. La més guapa, també, tot s'ha de dir. Però bé, què havia de dir ell? Jo era la seva filla. La seva passió pels castells ja venia de lluny. Anys abans d'entrar a la colla ja anava a actuacions amb el meu tiet a Vilafranca i a veure castells. El dia que la Clara, quan érem petites, que anàvem a primària, em va dir: "Ei, he anat a veure una actuació i això dels castells mola, per què no hi anem?" Hosti, li vaig dir al meu pare i la seva cara va començar a aparèixer un somriure que poques vegades li havia vist. Així va començar tot i la seva vida va canviar. La seva vida va convertir-se en els castellers de Barcelona, en els castellers i en la seva gent. Van passar uns anys i jo vaig començar a agafar por. La veritat és que finalment ho vaig deixar i per ell va ser un cop una mica dur, però ho vam poder superar. Jo vaig desconnectar uns quants anys al castell, tot i que venia de tant en tant, però ell va continuar anant a cada assaig, a cada actuació. Com ja he dit, els castells es van convertir en la seva vida. Cada dinar que fèiem, cada cop que ens vèiem, en algun moment sortia el tema de castells. Si ajuntàvem algú que mínimament ja en tenia i que li agradava, no hi havia cap altre tema. És per això que el meu germà no ha volgut ser mai casteller. Ho va avorrir de ben petit. És que no hi ha cap altra cosa en el món que no siguin els castells? I el meu pare no tenia cap altra resposta. Quan ets casteller, ho ets aquí i a la Xina popular. És la teva vida, és el teu món. Fins i tot en els últims mesos de la seva vida, feia grans esforços per venir. Quan vam fer el 3 de 9 i el 4 de 9, el vaig trucar per explicar-li i es va posar a plorar per telèfon. Recordo bé el que em va dir. Digue-li a la colla i a lo Ramon que m'han fet molt feliç, que és el millor regal que em podien haver fet. Les últimes setmanes,
tot i que li costava. Encara m'explicava que Sants havia fet això i allò, però que no ens havíem de preocupar, que no era tema nostre, nosaltres havíem d'anar a la nostra. Havíem d'estar orgullosos del que feia la colla. Fins i tot feia bromes. Una que em va fer molta gràcia em va dir: jo crec que encara podria fer de baix. Amb la cadira de rodes no seré molt més baixet que Juanito, no? Evidentment, al tanatori anava amb la camisa, no podia ser de cap altra manera. Castellers de Barcelona fins la mort. A la colla, mon pare va trobar els que serien els seus millors amics. Ells i elles ja saben qui són. Els millors amics que mai tindria. Hi va trobar l'amor, el desamor, i hi va portar amor. Hi va trobar la família, com jo. Aquest és el motiu pel qual vaig acabar tornant a la colla, l'amor. I em vaig fer grallera. El Pere Rovira, el meu millor amic i company. Per tant, el meu sogre és el Pere Rovira pare, l'excap de colla que mai ha deixat de dir la seva. Heu vist que et sento important? El meu pare, com ja he dit, hi va trobar la família, a la colla. Com jo, com tots vosaltres. Una família molt diversa, amb gent de diferents edats i diferents professions. Metges, infermeres, sastres, electricistes, manobres, periodistes, comptables, torners, presadors, cambrers, advocats, educadors socials... de tot. Una família unida, unida per fer grans castells. Tan unida que l'any que ve tornarem a fer la millor temporada de la nostra història i llavors tindreu el pregoner que us mereixeu. Castellers, castelleres, Aaron, que només m'has donat 4 dies per fer el pregó, visca els castellers de Barcelona i bon Nadal a tothom! Tallarem el vídeo, eh? Aquí tallarem el vídeo. Sí. Posa música. Eh? Que et posis música. Bueno. I així va començar tot. La seva vida va canviar. I així va començar tot. I la seva vida va canviar. I la seva vida... Uf. Per tant... Pere, timbre! I em vaig fer grallera. El Pere Rovira, el meu millor amic i company. Volem una sala de grallers!